Amb pancartes com aquestes, la Federació de Veïns de Palma han volgut mostrar el seu suport al bal Antoni Noguera després de la querella de Fevitur per la regulació del lloguer turístic. Estem disposats a arribar fins allà on mort demani la justícia, si és que finalment ho fa, però com he dit abans, creiem que serà inevitable per actuar, per intervenir com a testimonis. Ciutadans i el PP han demanat la dimissió al ple. Palma no pot tenir un bal investigat, no pot fer el passeillo, el bal de Palma, per anar a declarar en qualitat d'imputat en un jutjat d'instrucció. No pot ser batle de cap de les maneres, que Palma no se mereix un batle investigat. El batle ho qualifica de pantomima. Denunciar aquest modus operandi dels poders fàctics, dels lobbies, que intenten suplantar la sobirania municipal a través de querelles, a través d'amenaces i a través de la por. Protesta també del Sindicat de Policies Municipals d'Espanya, que denuncia malversació de dobles públics per part del Departament de Seguretat Ciutadana. Una de les coses més sangrants és que la regidora de Sàvia de Seguretat Ciutadana està fent un ús privatiu d'un vehicle oficial. Ellos son policías, saben cuál es su deber, si tienen algún tipo de indicio de que se ha cometido algún presunto delito en este caso en la regiduría, que vayan y lo denuncien al juzgado. El ple de l'Ajuntament ha aprovat la pujada d'un 2,47% dels preus del servei del taxi i un 17% del preu de les galeres.